La comarca del Priorat és una de les zones que més està notant els estralls de la sequera. Un clar exemple n'és la seva capital, Falset, municipi que està buscant solucions per resoldre almenys de manera immediata la manca de proveïment d'aigua. A finals d'estiu van detectar dos pous nous que es podrien connectar a la xarxa d'abastament d'aigua. Un d'ells se situa a la riera que passa prop del pavelló municipal i l'altre a la zona sud de la localitat. L'Ajuntament està enllestint els permisos necessaris per poder activar-los i utilitzar-ne l'aigua per al consum. Hem hagut de fer uns pous ràpid aquest mes d'agost per intentar solucionar aquest problema. No? Hem tingut sort i hem fet dos pous que amb la suma dels dos ens anem pràcticament als 20.000 litres hora i això ens ha ajudat a poder superar doncs, aquest episodi que teníem de que poguéssim haver arribat a tindre restriccions d'aigua. La solució de pas perquè els aqüífers continuen siguent els mateixos. Més enllà d'aquesta solució de pas, Falset aquest estiu ja havia engegat una campanya de conscienciació ciutadana quan temien haver de fer restriccions. A més, l'Ajuntament fa temps que espera resposta d'un projecte que es trobaria a cavall de la Generalitat i el Ministeri Central. Per part del Ministeri de Madrid i per part de l'Agència Catalana de l'Aigua, però bueno, aquí no s'acaben doncs, de posar d'acord a veure qui tira endavant aquests projectes, que solucionaria ja per 50 anys el problema de l'aigua d'una part del Priorat, de 4 o 5 pobles del Priorat. El que es proposava era que es portaven aigües, suposo que de filtracions del riu Ebre, exactament no ho sé, però vull dir, que es donava una solució important. Una vegada obtinguin els darrers permisos, Falset espera poder posar en marxa aquests pous ben aviat, abans de finals d'any. Tot i això, recorden que la problemàtica dels pobles del Priorat també deriva de la manca d'aigua que es disposa del pantà Siurana.